Ens acompanya en directe, des de l'altre costat del fil telefònic, Irene Villanueva. Irene, estàs aquí, Irene? Hola, bon dia. La Irene és cantant, d'acord? Per quin motiu no estàs d'acord amb aquesta decisió de Radio Televisió Espanyola de no participar al Festival d'Eurovisió? Sisplau. Bueno, estic bastant enfadada, Sí. molt enfadada, perquè, clar, jo m'he estat preparant un tema per presentar-me a Eurovisió. Sí. I jo sabia, sí. o sigui, jo realment seré humil, ¿vale? Però jo sabia que m'escollirien a mi el tema. O sigui, jo sabia que anava a Eurovisió. Un moment. Ens estàs dient que tenies clar que tu series la representant d'Espanya a Eurovisió? 100%. Com es diu el tema? El tema es diu Maldita Ruleta. O sigui, un Maldita. títol Sí. que ja només el títol et deixa bocabadat. Home, ja és una mica inquietant, no? Maldita ruleta. De què va el tema? De casinos? No sé, de què va el tema? La Ruleta de la Suerte és el meu programa preferit. Sí. És el Ahà. meu programa de tota la televisió. Sí. Vale? Aleshores, Maco. jo vaig anar Sí. de públic. Però, clar, va passar una cosa, que jo, la nit anterior, ho vaig deixar amb la meva parella, el Mariano. Ostres, Era uau. Sí, portàvem 10 anys i em va fotre les banyes. A mi. Vaig a la ruleta i, clar, em van fotre fora la que animava el públic, em va fotre fora perquè la tia em deia que no estava animant els decibelis que es necessitava. Hòstia, que fort. I em va fotre fora Què del dius, meu programa preferit. Composar aquest tema t'haurà ajudat també a superar, no, aquesta ruptura. Molt. Sí. De fet, va ser la inspiració... O sigui, tota aquesta situació va ser la meva musa Sí. per jo escriure aquesta cançó, Maldita Ruleta, Sí. perquè i després triomfar a Europa. Sí, I clar. aquest era el meu pla, Clar, que encara pot passar. Tu creus que, ni que sigui aquí per nosaltres, Deixar anar no? un vers o... Sí, una miqueta algú de una mica, perquè ara estem com intrigats, no? Sí, a veure, traiem música. Sí, traiem música perquè sí. Sí. Maldita ruleta, cuando me llamaste se acabó la piruleta. Molt bé. Està bé, no? Molt bé. Això seria la tornada constantment. Molt profunda. Clar. Sí. Jo crec que si no és amb Eurovisió, jo crec que tu triomfaràs segur a qualsevol poble a Catalunya. Si em va bé, vosaltres sereu l'última opció, però no passa res. Clar. Primer la revuelta i després Sí. ja... Bueno, Pensa una cosa, els últims seran els primers, eh? Pensa. Sí. Gràcies, Irene. Moltes gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres. Bon Una dia. abraçada, Irene, gràcies. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.